ritme, molt de ritmes, és el que ofereix el grup valencià, de Requena concretament, Hambre de Rumba, que avui ens acompanya, que acaba de presentar el seu segon treball, és que tinc a les mans, es diu Con la sangre envenenar, el segon treball del grup que acaben de presentar. Anem a parlar amb Raül per a conèixer-los un poc més. Raúl és la seva veu. Hola, què tal? Hola, bon dia. conta'ns un poquet tipus de música podem trobar aquí. Pues, eh, digamos que la, la... ya va funcionar muy bien. Este podría ser un poco la vostra consagració després mm -hmm. después de deu anys en Aso de la Música. Pues sí, eh, lo grabamos en el 2006. Hasta ahora pues han pasado pues cinco o seis años. David Pastor. Muy bien. Pues vos desitgem moltíssima sort. Esperem veure vos pronte per, per en directe i a cantar. Vale, muchas gracias. Carencias.